deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el gall, qui. Quiqui Ràpid, el podcast del Quiquiriquic. Bon dia, què tal, com esteu? Benvingudis al Quiqui Ràpid, el vostre podcast express preferit, en què no sempre acabo parlant d'allò que m'he preparat, tot i que ho intento bastant fort. Pels que només estigueu escoltant això, us he de dir una cosa. Avui vaig vestit de blanc, com el tio xungo de les discoteques. No, perquè els pantalons no són blancs, però sí que duc un polo de color blanc. Per què? Perquè sigueu conscients que si alguna vegada heu de sortir en algun vídeo, anar a la tele, el que sigui, no us poseu de blanc, perquè tingueu la constitució física que tingueu, si us poseu de blancs i aneu a patar una pantalla, acabareu semblant un electrodomèstic. Potser una nevera, potser una rentadora, potser un rentavaixelles, potser una torradora, però semblareu un electrodomèstic. Jo tinc els electrodomèstics de color gris. Bueno, doncs ok, endavant, felicitat. Jo els tinc negres, pijo, que has pagat més. Endavant. Jo vermell! Gilipolles. Rentavaixelles vermell. És que sóc un moderno que... Idiota. Que semblareu un electrodomèstic clàssic, blanc, tal. És per això que abans de començar, abans d'entrar al tema, us vull preguntar quin electrodomèstic soc? Quin electrodomèstic soc? De blanc. Blanc com la núvia. Quin electrodomèstic soc? Però segur que l'estar-me veient per una pantalla semblo un electrodomèstic. Dit això, que vagi avui de blanc també és un petit homenatge a un vici que vaig tenir durant una curta etapa de la meva vida, durant un curt estiu de la meva vida, que eren els Minimilk. Sí, el Minimilk, no sé si encara existeix, encara es deu fer. Ara ho buscaria, però no. És un gelat de llet. Bueno, diuen que és de llet. Tenir de tot menys llet, allò. El Minimilk, el gelat, era el més barat de la pissarra de Frigo. 50 cèntims, crec. Te'n foties 5? T'havies gastat 2,5 €, que era el mateix que el megacono aquell, i 5 Minimilks. I passaven un darrere l'altre, tu. Però, increïble. No sembles un electrodomèstic, sembles un autobús perquè t'entra qualsevol... Per favor. Home, però, per favor. Total. Avui parlarem del millor gelat de la història! Sí. El millor gelat de la història, he de dir, lamento dir-vos, explicar-vos que ja no es fabrica. No es fabrica el millor gelat de la història, no es fabrica. Com hi arribarem? A poc. Piano. Molto contento. Jo sono una pizzeta. Soc una pizzeta? No soc una pizzeta. Soc una nevera, en tot cas. On hi ha guardada la pizza freda de la nit anterior que va sobrar? No s'hauria de sobrar pizza. La pizza s'ha d'acabar sempre. Collons. Una altra vegada estic fent aquella cosa de parlar de tot menys del que m'he preparat. No, el torrón. Tipus de gelats. Vull que em digueu quin és per vosaltres el vostre millor gelat. Això està claríssim. Comenteu on sigui, aquí a la plataforma. Envieu missatges de veu, text, al 644 82 17 15, 644 82 17 15, i també em podeu dir, i ho compartim divendres al Quiquiriquic, però a tot arreu. Repetiu missatge. De debò, repetiu missatge. Porto molta estona ja? No, vale, tinc temps. Molt bé. Tipus de gelat. Tenim els de gel, vale? Els de gel, els gelats de gel, els polines, no, parlem de gelats de pissarra. Els gelats de gel, com el Calipo, per exemple, o el Twister, que és una puta merda. He de dir que el Twister és una puta merda. I ara, no és una puta merda. És una puta merda el Twister, aquell que... espiral. No, és una puta merda. Gelats de gel, merda. Això és així. Els Kakigori, merda. Gelat de gel, merda. Punt. Gelat de gel, merda. Pitjor gelat. Però acabes de dir un homenatge al Minimilk? Sí. Però és que quantes vegades us he dit que jo de petit era idiota? Doncs, per tant... gelat de gel, merda, fora. Gelat que s'ha perdut. És el que és tot de crema, de pasta, però que anava amb un envoltori no comestible. Per exemple, el micolàpiz. El micolàpiz
era increïble, però al final acabava el cartonet aquell, allò de... Ai. Ese meneito, ai. No sé si en cas en deu fer Micolàpiz, potser l'ha recuperat alguna marca, desconec completament. He de dir que no menjo gelats així en general, habitualment, o sigui que... parles de gelats sense ser consumidor de gelats? Doncs mira, noi, coses de la vida. Però he consumit molts gelats a la vida i, per tant, sé de què parlo. Un altre tipus de gelats. Els gelats de... Aquell, el tipus Micolàpiz bé, però el tema del cartró, doncs, mira, xungo. Gel més crema. El Dràcula. El Dràcula era flipant. Era aquella part de gel que era com de cola i després tenies una altra part de gel a dins que era com de maduixa i al final tenies la part de crema que era de vainilla, en principi. El Dràcula em molava bastant, la combinació està bé. Sí, molt bé, aprovem el Dràcula. Però entrem en els dos gelats, tipus de gelats que valen la pena. Hi ha més tipus de gelats, no estic dient que no, n'hi ha molts més tipus de gelats. Tenim la Comtessa, que se li diu Vieneta. Tenim els de tall, que es posen entre barquillos, dolentíssims sempre, no compreu aquesta merda. Tenim els de bola, de les gelateries, que segurament siguin els millors al final, sobretot són artesans, he de dir. Però parlem el millor gelat de la pissarra de gelats. Queden dos tipus de gelats aquí que valgui la pena comentar. El tipus Magnum i el tipus Cornetto, bàsicament. Per mi és molt difícil, extremadament difícil, trobar un guanyador entre el tipus Magnum i el tipus Cornetto. És molt difícil perquè els dos són espectaculars. Només us he de dir que el tipus Magnum menges la capa de xocolata i després la crema. Sabeu què vull dir? És que hi ha gent que se'l menja i em semblen psicòpates! Són psicòpates! I després tenim els tipus Cornetto, també increïbles. Si el cucurutxo, el López a la Guillermina. Flipant. Ara, això sí, els de marca blanca que porten un crocant horrible, fora, descartats, a la brossa, a la papereta de la història. Llavors, quin és el millor gelat de la història? Xan! El millor gelat de la història era un Cornetto que a la part de dalt hi tenia una mena de Magnum. No pot ser! Sí pot ser. Era un gelat que valia 2 euros. Era car. Era el gelat més car de la pissarra. No recordo el nom. He de dir que no recordo el nom, només sé que el van deixar de fabricar i jo vaig estar molt trist. Era un Cornetto gordo, un Cornetto flipant, i que a la part de dalt tenia tota la bola de nata i tal i qual, tapada, recoberta per una capa de xocolata, que primer es menjava aquesta capa de xocolata i llavors apareixia la crema amb les coses del cor. Era la barreja perfecta. Fantàstic, era increïble! I se'l van petar. És que era molt car, no tenia sortit. No ho sé! Se'l van petar. I he de dir que estic molt trist. Algun dia escriurem, anava a dir a Nintendo, a Frigo, perquè el recuperi. Cosa que crec que hauria de passar immediatament. Ja està, això és tot el que volia dir. Tot el que volia portar era això, res més. Consumiu gelats amb moderació. Amics, amigues, amiguis, que vagi molt bé. Gràcies per haver escoltat aquest programa. Ciao. El Kiki Ràpid és el podcast del Kikirikik, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.